Estem aquí concentrats a la plaça de Sant Jaume per reivindicar el bloqueig que portem ja des de 20 mesos negociant el conveni de Contact Center i llavors només la proposta de la patronal són retallades a costa dels treballadors i d'aquí doncs, ja no ens belluguem perquè ja no hi ha més a negociar. Realment els retalls que proposa la patronal a la seva proposta és retallar salaris, que els treballadors no puguin tindre un increment en què hi hagi una pujada que seria fictícia pel treballador perquè no es recupera el poder adquisitiu, un retall amb els drets per poder compaginar la vida laboral amb la familiar, com hores mèdiques, turnos allargant turnos, vull dir, tampoc els contractes tampoc els fan definits, vull dir, tot és contracte parcial. I llavors fem avui aquesta concentració per fer un calendari ja de mobilitzacions en vagues que seran el dia 22 i 29 de setembre, que són aturades parcials de 2 hores a cada torn, i el dia 6 d'octubre acabarà amb una vaga de 24 hores per reivindicar tots els nostres drets, perquè la propera reunió, suposadament que la tenim el dia 20 d'octubre, doncs poder plantejar una proposta sèria per part nostra i de part d'ells de poder negociar alguna cosa que vagi, que beneficiï de tots els treballadors.